La voluntat és un acostament a l'entorn i una coneixença del que seria el nostre país. Sobretot en la part, diguéssim, de les rutes excursionistes, s'intenta també sempre que en el lloc on es fa l'excursió explicar també això, l'anècdota excursionista, del món de l'excursionisme, perquè allà hi ha passat alguna cosa, evidentment temes històrics que poden estar relacionats amb l'indret, perquè també aprenen o també ensenyen o això, ambienten aquella excursió. Jo crec que en el tema de l'excursionisme és molt important aconseguir motivacions constants a l'hora de conèixer un territori. En el cas de les bicicletes, de fet, jo crec que complementen molt la peu, perquè hi ha indrets en els que no tenen bellesa des d'un punt de vista excursionista clàssic pel qui va a peu, però en canvi tenen interès pel qui va en bicicleta. Resseguir un canal pot tenir un interès històric o un interès paisatgístic i fins i tot naturalístic que a peu se't pot convertir en monòton. En canvi, amb la bicicleta hi introdueixes un element més que permet entrar en aquests espais. Hi ha indrets que són altament perillosos per les persones grans però també pels nens, i llavors aquests automàticament els elimino, no sé, o el camí de Mont-rebei o altres excursions molt típiques que la gent les fa amb nanos i inclús les trec. En canvi, d'altres, per exemple, que algú m'ha dit ostres, doncs en canvi has fet cims això, que tenen certa dificultat. Sí, per exemple, a Pedraforca, sí, però clar, per la tartera. El que faig és utilitzar el mapa com a element imprescindible, el mapa en paper, buscar què se n'ha dit d'aquella zona, buscar quins punts d'interès poden introduir-se dins d'un itinerari relativament curt. Estem parlant d'entre 10 i 20 quilòmetres, no pas més, que és el que aproximadament un nen per experiència també em diu que és la distància en la que ens podem moure. Els mapes són essencials en l'excursionisme, encara avui. Sí. Perquè, escolta'm, hi ha eines que estan molt bé, però que al final són eines. I amb un mapa, ostres, tu, si aprens a entendre els mapes, aprens també, diguéssim, això, que allò és una projecció del territori i que l'has d'interpretar. La bicicleta ha hagut de fer un salt important, accedir a un espai que històricament no li era propi, que era el món de la muntanya, i a partir d'aquí començar a inventar i a descobrir entorns en els que en principi no hi ha tradició. A partir d'això, gairebé cada vegada que fas un itinerari dius aquest és una innovació en l'excursionisme. Sobre la qüestió de com motivar els nens, el que cal primer és motivar els pares. Sí. Perquè sense els pares no arribaran a segons on, no? I aturar-se a fer un berenar a segons on, etc., això no hi ha diners que ho puguin pagar, perquè és una experiència que em preserven en el record, en el cas dels nens també ho preservaran, i això és educar. Educar no és res més que això.